Benvinguda, benvingut a aquest programa d'entrenament per ser feliç governant la ment. Mira, en aquest vídeo, en aquesta lliçó, el que farem és comprendre els passos que farem a continuació, cada un dels passos i per què els has de seguir per entrenar la teva ment. I després et demanaré que els memoritzis, perquè si tu comprens una cosa i la memoritzes, després pots ajudar moltes persones a explicar-ho, però també, quan tinguis un dubte, simplement hauràs de recordar si ara he de fer això per aquest motiu. I per tant, no dependràs del vídeo, no dependràs de que el profe t'ho expliqui. Ja seràs lliure, tu et manaràs a tu mateixa. Molt bé, quins són els passos? Hi ha 5 passos que nosaltres treballarem. 5 passos que estan demostrats per la psicologia, que els psicòlegs, les psicòlogues, les persones que estudien la ment, han demostrat que funcionen perquè les persones governin la seva ment. Doncs mira, el primer pas és que te n'adonis que hi ha pensaments que et fan patir. És a dir, hi ha pensaments que et fan patir, llavors tu els has d'enxampar. Perquè si no els enxampes i no veus que estàs pensant això, doncs no ho podràs canviar mai i sempre seràs el seu esclau. Així que el primer pas és captar els pensaments que em fan patir i les seves conseqüències terrorífiques, que normalment són fantasies mentals, són fantasies totals. Per exemple, a tu no t'agrada la truita i t'acaben de posar una truita per dinar. Llavors comences a pensar, soc la persona més desgraciada del món, no hi ha ningú que m'estimi, moriré aquí d'un atac de... Bueno, comences a pensar coses que no són certes. Llavors val la pena que te n'adonis que t'estàs amargant. Pas número 1, un cop que te n'adones et preguntes, em vull seguir amargant o vull ser feliç? Hi ha persones que prefereixen amargar-se perquè diuen, mira, mentre estic amargat, el papa i la mama em fan cas i prefereixen viure desgraciats, però de forma que els hi facin cas en lloc de ser feliç. Bueno, doncs és una opció, és una opció. Però per les persones que decidiu ser feliços, que jo crec que sereu la majoria, us plantejaré 3 preguntes que seran la prova de que realment no us esteu enganyant i que voleu ser feliços. Així que ja veieu. Primer pas, descobrir els pensaments que ens fan patir. Segon, preguntar-me, vull ser feliç o prefereixo patir? I passar 3 proves, 3 preguntes que demostrin que jo efectivament vull ser feliç. Tercer pas, si vull ser feliç, doncs agafar els pensaments aquests que em fan patir i veure les seves mentides, desmuntar-los per poder escriure que sí que és veritat. D'acord, aquesta truita no m'agrada, a mi la truita no m'agrada, però jo no penso permetre que una truita trenqui la meva pau interior. No penso permetre que una truita em faci desgraciat. M'explico? Perquè és que si no, si la teva felicitat depèn d'una truita, estàs acabada, És que estàs acabada. Vinga. I per tant, es tracta de descobrir com estàs deformant la realitat i com la pots reexplicar d'una forma que no et faci patir. I un cop que has descobert aquesta forma que pots explicar-te a tu mateixa per no patir, però que no es tracta de mentir-te, no es tracta de dir m'agrada molt la truita, no, la truita no t'agrada, però sense negar la realitat, què és el que pots repetir-te que sigui veritat? Molt bé, doncs el quart pas és això, és repetir-te això. Repetir-t'ho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i quan vegis que la ment torna a anar pensaments que et fa patir, tornes una altra vegada i dius, mira, la truita no m'agrada, però tenir menjar a la taula és fantàstic. Molt pitjor seria no tenir res que menjar. Hi ha gent al món que no té que menjar. I la truita no m'agrada, però me la puc acabar ràpid, i d'aquesta manera la cosa acabarà de seguida. Molt bé, la truita no m'agrada, però s'ha de reconèixer que la truita és un aliment sa. Així que jo he d'acostumar-me també a tenir un menjar sa. És a dir, si el punt número 1 és captar els pensaments que et fan patir, el punt número 2 és prefereixo patir o ser feliç, el punt número 3 és descobrir de quina forma estic deformant la realitat i veure què és el cert, el punt número 4 és repetir allò que és cert. Repetir fins que m'entri al cap, fins que sigui allò que pensi de natural. Perquè quan jo penso de natural, de forma certa, doncs llavors els meus sentiments aniran en consonància. Si jo penso coses que no em maltracten, dins meu no hi haurà maltracte. I el 5è pas és valorar. És dir, molt bé, he fet tot l'anterior, la meva vida és millor ara. Ara que jo estic governant la meva ment, estic millorant, em sento més feliç, em sento millor, llavors te n'adonaràs dels passos tan grans que has fet. Aquests són els 5 passos que faràs amb aquest programa. I val la pena que els entenguis i els memoritzis. Però quan hagin fet aquests 5 passos hi haurà un 6è.
us explicaré unes poques tècniques, uns pocs recursos extras que us ajudaran moltíssim a mantenir la felicitat, a mantenir la calma i a manar sobre la teva ment. Les persones que manen a la seva ment són persones poderoses. Les persones que tenen poder, les persones que realment són adultes, són aquelles que manen sobre la seva ment. Si jo mano sobre els meus pensaments, manaré sobre els meus sentiments i manaré sobre el que faig. I una persona que mana dins seu és una persona lliure, és una persona adulta. Així que aquest entrenament és superpoderós per tu. I ara, per acabar, et demanaré que facis una feina que és la següent, perquè això t'ajudarà molt. Que intentis comprendre. Primer memoritza aquests passos i després digues per què he de captar els pensaments, per què m'he d'adonar dels pensaments que tinc que em fan patir? Perquè és el primer que he de fer. I la segona cosa, perquè el segon pas és decidir si he de ser feliç o he de patir. I per què després he de descobrir com els meus pensaments deformen la realitat. És a dir, i per què després m'he de repetir el que és cert per reeducar-me. És a dir, has de descobrir per què aquest ordre és aquest ordre i no un altre. És a dir, per què no comencem, repetint-me la veritat? O per què no comencem directament pels deformadors? O per què no comencem directament preguntant-nos ha millorat molt la meva vida ara sense haver fet res? És a dir, que jo et demano que memoritzis aquests passos i descobreixis per què tenen aquest ordre. Ho discutiu a la classe, ho penseu, i si és possible us demanaré una altra cosa. Que feu un dibuix, un pòster, un esquema, un mapa conceptual on hi hagin aquests passos. Primer, captar allò que m'està fent patir. Segon, decidir. Decideixo seguir patint o prefereixo ser feliç? Amb les 3 preguntes que inclourem en aquest punt. Tercer, veure de quina forma estic deformant la realitat i com és, en realitat, la realitat. Valgui la redundància. Quart pas, repetir-me el que és real. I cinquè, després d'haver fet aquests 4 passos, preguntar-me ara estic molt millor? És molt més feliç la meva vida? Així que aquí s'acaba aquest vídeo i espero que ara entenguis els passos que faràs a continuació. Recorda'l, els has d'entendre i memoritzar. I així el teu aprenentatge serà molt més ràpid. Hi ha molta gent que vol aprendre coses, però com que no les entén o no les recorda, no les pot aprendre. Així que entendre el que t'estic dient, per què t'ho estic dient i memoritzar aquests 5 passos és el que has de fer abans de passar al vídeo 3, d'acord?